En tot bon despatx hi trobeu amistat, i també una bona harmonia i un bon caliu. De vegades és com una gran matriu on hi trobem allò més i més buscat. Però no, i no sempre és cert, doncs alguna faristolada posa la cosa tocada i el mal geni queda obert. Són coses que sovint passen i no hi podem pas fer res. Malgrat ens faci poc pes, són coses que ens sobrepassen. Et decideixes o què? Un moment. T'ho estic posant difícil, eh? Si tu dius... Jo crec que sí, eh? I tant. Bé, sí. Tocat i enfonsat. Ara ja ves que eren 2 submarins i un destruc. Què passa? Calla. Has vist això? Ai, és el que em penso que és. Jo diria que sí. I des de quan fa que aquesta càmera aquí posada? Calla. Que potser té un micròfon incorporat i ens estan sentint. I què fem? És millor que continuïs fent el que feies. Jo sí no puc treballar. No puc treballar jo aquí. Calla. Perquè aquí tens por. Vols callar? De qui tens por d'ells? Fons la por amb la prudència. Jo només vull que em diguin per què ens volen tenir vigilants. Mira, a mi no em molesta. Que no em molesta? No, si No sé. volen mirar que mirin. Sí, no sé per ells que si m'he de posar un et queixaria. No, quan he dit jo això? Ahir mateix ho deies. Jo no he dit mai que em molestaria que posessin una càmera, home. És igual, n'assisteixo més. Escolta, jo així no puc treballar. Per què? Tenia la càmera aquí al platell. Em posa nerviós. Tu creus que es pot alguna cosa amb aquesta pressió que tenim aquí? Quina pressió! Ai, simulis, Ha suplert la safata de dinar 3. Ha suplert. Escolta, i des de quan em diu un marro que he de fer jo? Escolta, que jo soc un professional, Sé fer molt bé la meva feina, I ara aprofites perquè ens estan mirant per fer quedar malament. Jo? No. Escolta, aquí treballem tu, Tu tens les teves responsabilitats. Jo tinc les meves. I fem la feina amb rigor, netedat I professionalitat. Per què t'empatelles? Tenim molta responsabilitat. Oi que sí? Sí, esclar. Sí, molta, sí. I ells tenen la barra de fotre'm una càmera aquí al platell. Jo així no puc concentrar-me. És com si no hi fos. Si no fem res d'extraordinari, veuràs com resulta, la pagaran o l'acabaran traient. Hosti, i tu com ho saps que està gelada? El pilot vermell. Ai, sí. Jo així no puc pas treballar. I per què ens espien?
Has demanat paper per l'impressora? Has demanat paper? Doncs demana, que s'està acabant. Hem arribat a treballar avui, Hem treballat molt. Sí, esclar que sí, aquí sempre tenim feina. Sí, però molt bé. S'està acabant. Veiem, s'està acabant. S'està acabant. Ui, no queda res. Ui, tot això es bulla. Ui, hauré de demanar 10 paquets més. Sí, demana'ls. I encara tinc tots aquests informes per fotocopiar. Que sortíssimes. Tenim massa responsabilitat, no ho pot pas fer qualsevol, això, Massa responsabilitat, massa. I tens raó, no ho pot fer qualsevol, això. Però a mi m'agrada. També. Això ho fa l'experiència. Sí, això fa l'experiència d'aquesta oficina és molt important. Sí, és important. Bèstia, si ja tota l'experiència d'aquesta oficina, mare de Déu. És una cosa que es valora molt aquí en aquesta l'experiència. I tant, i que tothom pot dir que en té. Nosaltres sí. Oi, no, sí, tant que sí. Molta experiència. Tenim molta responsabilitat. Oi tant, responsabilitat juntament també amb l'eficàcia, l'ordre i la netedat. Oi, tant. I què es pensa, nens? Què es penseu? Tenir 8 hores seguides treballant aquí sense parar, això, d'aquesta responsabilitat, això no pot fer tothom, però nosaltres ho hem aconseguit. Que sí, tonto? Oi tant, Francisco, oi tant. I també és molt important, tal com deia, la disciplina. Oi, la professionalitat. Oi, el rigor. Oi, la seriositat. I la puntualitat. Oi, la rapidesa. I l'especialització. Oi, el reciclatge. I l'eficàcia. Que aquesta ja l'he... Ho deixi, però és que és molt important l'eficàcia, però molt, cal insistir. I la concentració. Oi, tant. Oi, la concentració és importantíssima. Què es pensa? És molt fàcil estar 8 hores seguides treballant aquí sense perdre la concentració. No és gens de fàcil, però nosaltres ho hem aconseguit. Sí. Què es pensa? No som com la gran majoria, que quan saben que no es mira, deixen córrer les obligacions, Les llibretes. Jo l'han vist. Hem mirat la feina que fas tu de l'ordinador. La pot fer qualsevol. Vols dir? Jo sóc l'especialista en informàtica d'aquesta oficina. L'especialista, però perquè em van ensenyar a tocar 4 tecles quan van muntar l'ordinador. Que som més de 4 tecles. Ja potser saps fer anar el PowerPoint. O l'Excel. Em van donar el llibre aquell del manual de l'usuari de l'Office, encara no l'has obert. És veritat, encara porta el celofan posat. I el PDF, l'has fet servir mai, un PDF. Què? PDF. Tu tampoc l'has fet servir. Com no és diferent. Jo m'encarrego de les fotocòpies. I això no pot fer qualsevol? Qualsevol. Ui, qualsevol. Que et sembla que tothom sap que l'hora té la llum d'una fotocòpia. O fer una reducció d'una reducció i que no perdi qualitat d'imatge. O encara té més. Fer una reducció al 100%
50%, d'una reducció del 65%, que ve d'una ampliació del 60%, i millor que l'original. Això no s'ha fet tothom. Però sempre les patlles. Cada setmana se li espatlla la fotocopiadora. Això passa, perquè és vell, i els nostres superiors no es poden permetre una despesa tan important en aquest temps de crisi que estan travessant, i com que jo sé arreglar-la, cosa que tu no saps de fer amb el teu ordinador, ni idea de fer. No s'ha espatllat mai. Res. Segur que algun dia s'espatllarà, i aleshores no sabràs com arreglar-lo. I els superiors hauran de llogar un tècnic, hauran de fer una despesa important de temps i de diners per culpa de la teva ineficàcia. Perquè jo sabria estalviar-los com a agraïment per la confiança que em venen demostrant i rere dia, mantenim en el meu lloc de treball. Molt bé, home, sí. Així és que tu ets el més seriós i el més eficaç d'aquesta oficina, Sí. Fins ara t'has sent venir molt bé. Jo només diré la veritat, Volen veure una cosa? Què fas? Ara ho veuràs. Què fas? Sí. Miri quina quantitat de dones despullades i fotocopiades que té el meu company d'oficina. Miri, que perd el temps. I això costa molt a l'empresa. Genera una gran despesa d'electricitat i de tinta. Com poden comprovar, doncs, si algú d'aquí no és digne d'estar en aquell lloc de treball, és ell. Em sembla que a hores d'ara ja no hi ha cap dubte. Així que vostès poden anar informant. I qui es pensen que porta els originals aquí? Aquest material pornogràfic per tentar les bones persones que no sé què és cap professional. Mal paell! Ho porta tot ell, Sí, però tu te n'aprofites. Jo això no ho diré. Com que tu no te les pots comprar perquè la mamà et controla tots els diners. La mama no controla res a mi. Porta això. Una merda. Apa, i ho tens. Així és la teva mamà, No et renyarà. Vete que m'has deixat a la Débora. I la mare i una cama per aquí Francisco! Que no n'hi ha per tant, no pensava que tu ho faries així, home. Perdona, va. Mira, saps què farem? Demà et compraré unes revistes i te les regalaré, Així no caldrà que les fotocopiïs. Només m'agrada fer reduccions i ampliacions. Doncs farem una cosa, farem una botiga d'allà de mort, farem que ens facin fotocòpies, colors, que les redueixin, que les apetiteixin, que fotin el que vulguin, Convido jo. Ah, sí? Sí, així no et caldrà fer-les amb aquesta andròmina, que només les fa amb blanc i negre. Tu sí que ets un amic. Ai, Francisco, no sé com t'he pogut fer això. Això és culpa d'ells. Sí. Estàvem molt bé abans que no teníem la causa. Tot culpa seva, no sé per què ho han hagut de fer, home. Perquè es pensen que som qui sap què. Pensen, també no són pas diferents de nosaltres. No. Sí,
Sí. Tots són iguals. Al principi no fer veure que treballa. Sí. I després, a viure que són 4 dies. Anar a fer l'avió. Sí, que no es pensin que són millors que nosaltres. Ja. Saps què et dic? Que es fotin la càmera al cul. Foteu-vos a la càmera al